Hola, molt bona vesprada. Estan preparats i preparades per anar de festa? Perquè això és el que els anem a proposar en el test de magazín avui, així a Telesafor. Ens anem de festa sense menjar-nos des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, perquè anem a parlar del que va ocórrer el pròxim dissabte a la localitat de Berreguard. Què passarà? Doncs bé, que va tenir lloc l'espectacular entrada dels moros i cristians. I sí, un any més els anem a oferir en directe esta espectacular entrada per Telesafor. Tot arrencarà al voltant de les 6 de la vesprada. Nosaltres intentarem estar un poquet abans en directe per anar calfant motors i a replegar l'ambient que es va crear en Berreguard este pròxim dissabte amb els moros i cristians. Però volen conèixer els càrrecs i avançar una miqueta el que passarà? Doncs bé, estem esperant els nostres convidats per a què ens ho conten. Ja estem preparats, ja sabem quin és el tema que posem avui damunt de la taula. Ens proposem anar de festa perquè després demà arranca tot oficialment la festa de moros i cristians en la localitat de Berreguard. I un any més, tot l'equip tècnic i periodistes de Telesafor estarem el dissabte. Per què? Perquè el dissabte serà un dels moments més esperats per tots els festers, moros, cristians i tota la família d'aquest comboi fester que es du a parar de Berreguard. Però anem a començar perquè anem a conèixer a representants dels bàndols cristià i del moro. Però comencem per el màxim responsable de tota la festa, per a bé i per a mal, com és Eusebio Martínez, que és el president de l'Associació de Moros i Cristians de Berreguard. Eusebio, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, dic jo, responsable per a bé i per a mal, però sempre és tot bé, no? Home, perquè ja treballeu de valent. Procurem que sigui tot bé, però sempre hi ha algun cabut que ens peguen, però bueno, escolta, és part de la festa, la veritat. Bueno, deia jo, l'entrada serà el dissabte, i allí estarem, oferint-ho en directe. Vos espero. Quan arranca en el programa? A quina hora arranca l'entrada? Realment es fa el que seria una entrada de banderí, que es diu, acompanyat per la colla d'Ocellers i Tabaletes de Berreguard, que es fa a les 6:20, en la qual el fester que vinga bé representant a la seva fila vulgui acompanyar-lo, no n'hi ha ninguna obligació, pot acompanyar-lo, i a les 6, horari inglès, comencem el desfile. És important, la puntualitat. Molt important, perquè estem parlant d'un desfile de 4 horetes i s'ha de donar un dinamisme i una... perquè la gent no... El ritme que no... Correcte, un ritme perquè la gent no s'avorrisca. Clar. Això el dissabte, però després demà, dijous, ja està el pregó. Tenim el pregó i la visita de cabiles cristianes. Així la gent l'únic que vol és la visita de cabiles cristianes. El pregó ja les doneu, que dic igual, però estan desitjant que arribi el moment d'aixer, perquè és un moment molt... Molt viscut pel fester, perquè visitem a les càbiles de les capitanies, n'hi ha que viure-ho. N'hi ha que viure-ho, perquè, clar, és visita entre cristians, entre moros, però és una festa oberta, qui vulga pot acostar-se. Estem oberts al poble i a qui vinga veurem-ho, per suposat. Però que no es pensin que era una cosa que tu, per no ser fester, no pots arribar, al contrari. Que no és tancada. Quan a més gent vinga i millor... Bueno, ajuntem i jo m'ho passem. Una cosa, Eusebio, parlem del pregó, però hem de tornar a fer referència a aquest tret oficial de les festes de moros i cristians, perquè enguany hi ha una novetat important, perquè en els moros i cristians d'Oliva vos agrada la festa, però també recuperar... De Berreguard. De l'amor de Oliva. D'Oliva, no, perdó, és que un és d'Oliva i s'ha de colar. Una coseta, Eusebio. Tenim molt bona relació, eh? Una cosa... En Berreguard treballeu per la festa i també per la història. Ahir heu recuperat uns textos que formen part de l'inici. Estos canalles de les capitanies han posat a escarbar en el temps i han trobat uns textos oblidats en un caixó del 1902 i els han recuperat, els han adaptat, evidentment, perquè no saben escriure en castellà i han tingut que adaptar-los perquè en Torre no n'hi havia ambaixadors i s'han posat al puesto i en guai a veure quina sorpresa vos depara perquè estan en ello. Clar, perquè serà un moment especial. Exacte. Festa de moros i cristians de Berreguard. Estem parlant de 13 filades cristianes, 16 mores. Això és una... Això és una putada. La llista llarga. Però bueno, el que n'hi ha. Es fa complicat coordinar-ho tot, però bé, ja estem acostumats. La veritat que ho portem molt bé. Però dit de lo que és la festa, a mi m'he oblidat els noms. Última hora ja no me'n recordo ni... No, la llista és llarga. És molt llarga.
satisfet, suposo, en tota la participació com a president de l'associació, representar un col·lectiu que treballa per la festa, que sap fer festa i, a més, de forma tan sèria. Un col·lectiu que era reaci a les capitanies en el seu dia, perquè nosaltres no en fèiem. I quan el toca, a la volta que el toca, enguany acabem el segle en la part cristiana, veus que la gent s'ho agarra en il·lusió, s'ho agarra en entusiasmo. Comença a treballar 2-3 anys antes. I dius, collons, això ha canviat la perspectiva del que era la festa. I vull dir o no, tenim festa per joves, festa per gent major i festa per gent, pues, jo no em considero major, jo estic enmig, però bueno. Una cosa, tu sabíeu, des de quan com a president de l'associació? Ja fa 10 anys. 10 anys com a president de l'associació. No n'hi ha mai de jubilar-me, a veure si enguany me puc jubilar ja, però bueno, a veure com queda. Però això vol dir que fas la feina a gust i que comptes en un bon equip. Avui en dia ja ho tens tot tan tocat ja 3 anys que pràcticament 2 telefonades ho poses tot al lloc, la vida. Així que ha dit que si no fos a gust no estaria. Claro. No te digo nada, dona, pues no me dona. Això anava a dir-te. La dona, que és Anabel Escrivà, que quede ben clar, que suposa que te'ls ha guanyat, no? Home, pues sí, la vida. La manera de que moltes vegades diu, però Eusebio, on està, què fa? Pues està treballant per la festa. Menos mal que també li agrada la festa i sempre la porta darrere com si fos un llavero, però escolta, no obstant, si no fos per l'apoyo d'ella, no podria ser... no podria estar en la festa conforme estic, la veritat, perquè és que sempre, ella sempre està recolzant i li agrada també més que a mi, la veritat. Sobre ser d'un poble que estan començant ara la festa de Mòbil Cristian, que és la que hi ha la Condesa, i no és un poble en tradició, però ella, quan vam començar a festejar, va néixer la meva fila. És a dir, portem 25 anys que farem l'any que ve. Quina és la teua fila? Dracs. Dracs, Una de les més aixeades. Que enguany crec que és la primera que desfila, pot ser? Sí, senyor. Obrim el desfile i res, pues, som de les més nombroses, perquè vam aconseguir enganyar un grapa de joves, que són els que estem donant-nos la vitamina per continuar en la festa, i, escolta, pues, a disfrutar i a passar-ho bé. Bueno, hem de conèixer els responsables de les capitanies, cristianes i mores. Eusebio, com a president de l'Associació de Moros i Cristians de Bellreguard, que quede ben clar, moltes gràcies i allò que no oblidem, el que hem dit. El dijous després demà pregó, però el dissabte estem allí puntuals en totes les càmeres per a replegar tot l'ambient i portar-ho a totes les cases. I que tot el món que pugui vindre, que vingui i que vol dir ara un gran desfile. Perfecte, Eusebio. A tu. Moltes gràcies. Seguim parlant dels moros i cristians de Bellreguard per a conèixer a responsables de les dues capitanies. Anem per parts. Com les primeres filades que van a desfilar el pròxim dissabte en la localitat de Bellreguard van a ser del bàndol cristià, comencem per conèixer al capità i ambaixadora del bàndol cristià. Javi Bertó, capità, bona vesprada, Javi. Bona vesprada. I l'ambaixadora, Anna Ruiz. Anna, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, s'acosta el moment. Pròxim dissabte ja està ahí. Bueno, dijous arrenca tot. Suposa que teniu ganes de que arribi, perquè heu treballat molt per a que ostentar esta capitania. No em digueu que no. Més que treballar, crec que ens han sacrificat molt tots els de la fila, tots. Un per un, els 22 components, no sols nosaltres dos, han sigut els 22 que som companys. S'ha sacrificat tot el món, al seu nivell, al seu temps, o el que sigui, però ens han sacrificat tots. Bueno, Javi, que no dic, fila Perseus, és la fila capitana en guany. Satisfets en com està desenvolupant-se tot i com heu estat preparant la capitania? Sí, satisfets, contents i orgullosos de tot l'equip que tenim de filar, que al final és un equip, una família, perquè nosaltres som la cara visible que donem la cara a tots, però realment al final són 20 persones que tenim darrere, que al final, des del primer fins a l'últim, així feina fan tots i la veritat que orgullosos de tots i la feina segur que eixirà, segur. Escolteu, i bueno, parlant abans de fer esta xerraeta, vos preguntava per què n'hi ha un total de 13 filades cristianes. La primera serà Drax, que és la fila del vostre president, d'Eusebio, però després vosaltres tanqueu l'entrada i amb vosaltres n'hi ha 3 filades que col·laboren. Amb vosaltres és habitual aquesta col·laboració estreta i és més, hi ha tant de bon rotllo que de les 3 són dues filades cristianes i una mora. Correcte. És habitual, no?, aquesta col·laboració. Sí, no sols en la nostra capitania, sinó moltes més. I l'ho dit, n'hi ha hagut capitanies mores en les que han col·laborat cristianes i al revés, sense cap problema.
El passat dia 14 vau celebrar, vam parlar amb tu, vau celebrar la nit del Puchero. La nit del Puchero. Les dues capitanies, la pluja va obligar a fer algun canvi, però era una manera d'anar obrint boca, no?, de cara a la... Sí, capitania. Com arrencar les festes arranquen sempre en la nit del Puchero. Això és qüestió de capitanies i a partir d'ahir, com aquell que diu, ja és... les càbiles ja estan obertes, ja... És que eixe dia ja estan les càbiles obertes. I això ja comença a fer la festa al poble i la gent té molta gana, de, sobretot, d'aixa festa. Ah. Escolteu, el dissabte anem a Eixir de Dubtes i anem a viure en directe, sense perdre detall, aquelles persones que no puguen acudir per la raó que siga a la localitat de Berreguard a veure... a peu de carrer la entrada, poden veure a través de Telesafor i també per streaming en la web telesafor.com. Però us podeu avançar alguna cosa de la capitania? Això és la pregunta. Això és com el traje de la nòvia. La pregunta va ser sense que resposta, no. Sí. Però per on aniran els tirs? O... Els tirs van de que vingueu a veure-ho, perquè això... O que s'enxufen la tele, Telesafor, perfectament, o en streaming, conforme no ha dit Dani. No és per voler dir... No, és un secret, perquè igual que nosaltres sabem coses que tenen la capitania Mora, que és la capitania Mora, sabem que tenim coses nosaltres, que això tampoc no és un tema tabú, però realment, al final, el tema sorpresa és el glòbul de tot, perquè tu pots saber algo que tenen ells poden saber que algo que tinc jo, una altra fila per col·laboració també sap lo que tinc jo, que se ho poden xerrar entre la fila, perquè, com bé has dit, tenim col·laboradors de tres filades que, clar, nosaltres ja els han dit més o menys la feina que tenen o que no tenen o que fan, això poden saber-ho, però al final realment el que és el tema sorpresa és el conjunt de tot, vindre el dissabte per veure com es fusiona tot el que hem estat maquinant durant un any en el cap de 20 persones i al final, doncs, això. I, a més, en guai teniu un moment especial d'estrena, com és el que comentàvem en Eusebio, que és aquests textos recuperats històrics de final del segle XX. La veritat és que, de finals o de principis del segle XX, la veritat és que és un moment, un afegit, no?, a l'entusiasme de... Nosaltres, la veritat, tant la Capitania Cristiana com la Mora, ahir estem molt il·lusionats perquè no sols són els textos, és l'espectacle que anem a fer després. Ah. És compaginar-ho, és el moviment, la música, els textos, la imatge, n'hi ha que veure-ho, n'hi ha que veure-ho perquè és espectacle assegurat. I com bé diu la meva companyera, l'espectacle normalment els anys darrere realment s'ha enfocat un poc sempre l'espectacle en el que és el capità i l'ambaixador, però este any ja no sols és el capità i l'ambaixador tant Mora com Cristià, sinó tota la fila tant Mora com la Cristiana nostra es volca dins de l'espectacle i va ser una cosa molt diferent i digne de veure, la veritat que no se ho podeu perdre. Ah. Bueno, el que és el moment de l'entrada, que suposo que serà tota la festa en si, pues, agrada, no? Són moments de germanor, de compartir, de festa, no? Hasta que el cos aguante, però el moment de l'entrada és un moment especial que saps que està tot el món mirante i ara no només els que estan allí, ja sabeu que també de fins on arriba la senyal de Telesafor allí n'hi haurà molta gent mirant-vos, i és un moment que aneu a compartir amb membres de la família. Sí. En el teu cas està la teua dona com a favorita. Sí, com a favorita o dona del capità. Uh-huh. Pujarà amb mi la carrossa, igual que el meu fill, Lucas. El meu fill de 2 anys, que també pujarà en companyia nostra per acompanyar-me, clar, en el que és el colofó final realment de lo que és el desfile. És que és un moment per a compartir, no? Sí, la veritat que és un moment... A soles el pots viure, però realment si tu el compartixes en la teua parella o en la teua dona o en el teu això, és... No sé, per mi, per exemple, jo tenia molt clar que jo soles aquest moment no anava... Que tenia que estar ahí. Sí, sí. I el teu cas, Anna, tampoc estaràs a soles. No, jo tinc una princesa guerrera, que és la meua Joana, que vindrà amb mi al meu costat, i crec que és ella la que m'ha animat a estar dalt de la carrossa, perquè jo no ho tenia molt clar, eh? Bueno, veiem que el futur de la festa de moros i cristians de Berreguard està més que assegurat. La cantera. Sí. Tres fills, filla, pues ahí estan ja, i de ben segur una bona cantera, com acabes de dir. Una cosa, en l'associació del teixit comercial de Berreguard, l'associació de comerciants, a Covell, a través del seu president, Pere Cremades, s'han implicat encara més en la festa i donen l'oportunitat a aquelles persones que realitzen compres en els comerços de Berreguard, sortegen, no sé quantes són... 6 places per estar en el palco. En tribuna oficial. Exacte, sí. en gent tant de... O sea, en els membres oficials, diguem, de la comissió, en l'estoneta en què desfilem els cristians estaran el capità i l'ambaixador Moro, després fem intercanvi, mos sentarem nosaltres en ells, i molta més gent
moment de la festa mora i cristiana de la Comunitat Valenciana, del País Valencià, de tot. I sobretot el berenar que donen també. Sí, que allí el presentar-te en tribuna, pues també el toca la begudeta i el còctel te toca. Bueno, ve que suposo moltes ganes de que arribi, no? Sí, el que sí, sí. Ja a partir de després de mai ja sí, no queda més. Sí, perquè és també per descansar un poc, perquè hasta el dimecres de festes realment encara estàs fent faena. I a partir del dimecres que ja comença el que són les festes, ja el baixes ja del núvol de la faena i ja toca disfrutar. Perfecte. Javi, Anna, moltes gràcies. Enhorabona per la tasca que heu fet i a disfrutar-ho. Ara només queda, encara que fins a demà a última hora, però després ja a disfrutar-ho. Dijous arranca el pregó i dissabte el moment àlgid de la vostra capitania de la fila Espercius. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Es veiem allí? Segur. Sí o segur. Sí. Passarem a voler. Segur. Això anava a dir, ahir en el set, pues esperem, perquè sí. Heu de passar per allí que siga per a molestar-vos un ratet sí. I per a compartir no. tot el... Això és que siga nosaltres encantats. Perfecte. Molt bé. Seguim, perquè què seria de la festa de moros i cristians? Tenim els cristians, però falten els moros. Filar Abdalramán. És la capitania del bàndol moro de les festes de moros i cristians de la localitat de Berreguard, que són els protagonistes en aquest test de magazín. I anem a conèixer els seus màxims representants enguany, en aquest 2019, com a capità, Javier Canet. Javier, bona vesprada. Molt bona vesprada. I l'ambaixador, Roc Lledó. Roc, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Javier, Roc, preparats? Ganes de que arribi la festa o no? Per supost, i ara en la recta final encara més ganes que mai. Després d'un llarg any de preparació, ara és el moment culment per a treure-ho tot fora i mostrar tota la feina que hem fet. Clar, però molta gent que no estigui familiaritzada o no estigui dins de la festa de moros cristians, en aquest cas la de Berreguard, us solem insistir en el fet de el que suposa, l'esforç que suposa preparar una capitania, acabes de dir, després d'un any de festa. Clar, la gent dirà, tanta feina, què n'hi ha que fer? A veure, tot això, evidentment, ara tenim l'oportunitat d'explicar-ho un poc, però si veus des de fora, dius la mateixa pregunta que has dit. Sí. És a dir, el fer d'un any de feina, doncs, primer que res, preparar-nos econòmicament per a poder fitxar les coses que volem traure. Que això és important. Per supost. També les idees. Bàsicament és com una boda, no? Tu, el cas és... I... Tardes també un any en preparar-te o en buscar pues, els millors trajes, la millor música, clar. El millor lloc. En aquest cas, el lloc més el millor és Berreguard, això està clar. molt bona elecció. Una cosa, i aquestes idees, alguna idea que volem el dissabte, podem avançar? Podríem avançar-te algo dels cristians, però no seria ètic. No. Però és que d'això, n'hi ha molts detalls, n'hi ha moltes coses que, laborioses no, però costoses, en el sentit que les fem a mà, mos juntem, coordinem com fer-ho, de quina forma fer-ho, i realment, ara, els dies que anem a entrar, és quan es porta a fi, ho veurà la gent que vinga a veure-mos, que vinga allà a la càbila, a estar amb nosaltres, o passar pel costat de nosaltres, podrà apreciar-ho. Sí, perquè hem elaborat moltes coses de decoració de carrer, de decoració de la càbila, de coses que incorporarem al desfile, que les hem preparat nosaltres. Nosaltres estem proper de la llar de jubilats i totes les vesprades, quan passaven la gent major del poble cap a la llar de jubilats, totes les vesprades quedaven mirant, dient, estos que estaran fent? A veure, perquè, clar, ha sigut tot l'estiu, vesprada nit, fent feina. Ah, sí. És la primera vegada que constate una capitania. No sé si allà en Berreguard sol coincidir molts anys, anys. És rotatori, és a dir, conforme bé has dit, tantes comparses, ni en cristianes com a mores, conforme complís el cicle de capitania, passa al final de la cola, van eixint. Sí. Però de moment nosaltres és el primer any. El que passa és que nosaltres som uns professionals al final de capitanies, perquè en aquesta capitania serà la quarta vegada que iscam, perquè hem col·laborat en tres capitanies anteriors. Clar, això ho comentava els vostres companys cristians. És habitual, perquè vosaltres porteu, amb vosaltres col·laboren quatre filaes. Quatre filaes, exacte. Tres senceres i la quarta, una part d'eixa fila. Que és habitual, és veritat. Això demostra la germana, no? El bon rotllo que hi ha entre... Des de luego,
És el que passa sempre, i damunt, en un poble com Bellreguard, pues, arriba el moment de la festa, arriba el moment de juntar-nos i el que necessites d'uns altres, en seguida... Són filades amigues, al final, que qui no té a algun familiar, té algun amic, ha sigut molt fàcil de trobar col·laboradors, perquè tot el món està disposat a tirar-te una maneta. I solen dir que el moment de l'entrada és el moment més esperat. Suposa que igual com a capitans sí que és el moment més esperat, o és això es diu per dir... N'hi ha altres moments també de la festa. Home, a veure, el capitans, per exemple, el nostre homòlogo Javi, ell sí que és cap d'esquadra. És a dir, ell un any normal, deixant la seva fila i ells dirigint, però en el cas de Rocky nostre no són caps d'esquadra. Nosaltres així com a membres de la fila i tenim els nostres caps d'esquadra, tant masculí com femení, però nosaltres ostentem el càrrec de capità, però no és el moment de lluir-nos com a cap, sinó... Sí. Al final és el conjunt, és la fila, la que lluïs. Nosaltres al final de la partida, mira, són dos calvets. Són calvets, no, són calvets. Una cosa, estem parlant de la fila Abdelrahman. Sí. Quin any es va... Esteu des del principi vosaltres en la fila? Us vau afegir Nosaltres som fundadors. Fundadors de la fila. Membres fundadors? Sí, 1998. Del 98. Del 98. Fa 21 anys. I recordeu aquells moments, aquells inicis? No sé si eren nervis o era una colla d'amics? No, exacte. Una mescla de colla d'amics. Evidentment, imaginem per carrer 21 anys darrere, conforme tant de rock, teníem monyo, érem molt més joves, era una altra... dinàmica completament diferent ara. Que vam començar poquets, n'érem el primer any també que n'érem 8, no arribàvem ni a poder ser suficients per desfilar. Va anar ajuntant-se gent, i aquesta família ha anat creixent, els amics han anat augmentant, han tingut parelles, han anat afegint-se. Ja som una fila de 27 persones, de 8 que van començar en un principi. Sí. No, és que a més... Aquelles persones que tenim certa relació en la festa de moros i cristians, estem parlant de 13 filades cristianes i 16 filades mores, que són quantitats altes. Sí, però són famílies. No és com altres pobles que igual són filades de 300 o 400 membres. Així són 13 filades cristianes famílies i 13 famílies mores, perquè som filades de 30, la que més trobo que són la filades dracs, que és la del president, que són vora 60. Sí. Però, bueno, una família numerosa. Marca molt la diferència entre pobles grans i pobles minuts, es diuen com a comparses, i sí que són més nombroses de gent, però conforme diu Roc, en Bellreguard som colles d'amics que ha arribat festes, mos juntem a sopar, mos juntem i som els mateixos. Quan passen festes així, després anem a la fira de Gandia, per exemple, els mateixos que estem en moros en la Càbila, som els mateixos que anem a sopar a Gandia. Tot queda en família, per dir-ho. Però a més, en Bellreguard demostreu que, i de fet, per això és de tal nivell l'espectacle que dona per a fer una retransmissió en directe que anem a tindre el dissabte, així entre les afors, recordem, tal vegada a partir de les 6 o per ahir de la vesprada, començarem el directe Telesafor, també per streaming, en la web telesafor.com, que dona l'espectacle per transmitir-ho. Això demostra que en Bellreguard sabeu fer festa i n'hi ha molta gent, no? Sí, en Bellreguard és un poble que pots vindre a veure tant en directe com per Telesafor, igual dona. Tots els anys ho pots veure i tots els anys és diferent, perquè no es repeteix mai ningú traje, no es repeteix ningú boato. Cada any és totalment diferent a l'anterior. Perquè a altres pobles sí que el que canvien igual són les capitanies i el resto de filades tenen el seu traje oficial. Sí. Nosaltres tots els anys canviem. I este dissabte com és el traje? Pues em pense que tu diràs en directe, perquè nosaltres de moment... Jo me la deixe caure. Sí. No, esperem que agrades, esperem que siguin trajes que agraden. Segur. A nosaltres ens agraden segur molt. Que agradaran. De ben segur que és així. He de posar el punt i final. Javier Roc, moltes gràcies. Gràcies a tu. Compartir amb nosaltres aquests moments previs a la festa de moros i cristians de Bellreguard. A passar-ho bé, a disfrutar-ho i a demostrar tot és resultat un any de festa. Exacte, que es mostra la feina feta durant tot l'any. Perfecte, gràcies. Es veiem el dissabte. Ja sabem, aquest era un poc el repàs de les capitanies de la festa de moros i cristians de la localitat de Bellreguard, que després demà, dijous, aquest és el resum, després demà, dijous, el pregó oficial amb aquest espectacle, també gràcies a la recuperació d'aquests textos històrics que ja parlaven d'aquests parlaments, però s'han actualitzat aquests dies i tot, i serem de dubtes, després demà, dijous, i el dissabte, com no, els convidem que si no poden acostar-se
Això sí, si van a Bellreguard, els aconsella que vagin en temps, sobretot si van en cotxe, perquè és tanta la quantitat de gent que s'acosta a la localitat de Bellreguard que si van en cotxe, vagin en temps per a trobar lloc per a aparcar. I si no, no hi ha problema. Així estem nosaltres perquè els anem a oferir en directe, en rigorós directe, la espectacular entrada dels moros i cristians de Bellreguard. Serà vora les 6:45 de la vesprada, Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ja sabem que demà els esperem a la mateixa hora, sí, en el magazín de Telesafor.